era una dona que tenia un xiquet i vivia en una casa de camp, però un xiquet molt travieso i era viuda i tenia que anar al poble a comprar, a treballar, i el xiquet tenia vacacions i diu: no em facis ningú entrestà, tu porta't bé, que la mare se'n va al poble i torna en seguida. Va, sí, mare, sí, vale. El bon resultat que diu: em vaig a veure la bodega que n'hi ha, que ahir no he baixat jo mai. I n'hi havia una gallina que estava covant nous allí, tota tapadeta. I n'hi havia molta bodega que n'hi havia vi, i n'hi havia oli, n'hi havia blat, n'hi havia de tot. Va agarrar l'aixeta i la va obrir i després no podia tancar-la i allà anava tot el vi, tot escampat. N'hi havia una altra aixeta que era oli, torna a obrir i allí tot escampat. Què volia? Tapar el forat i va trencar l'aixeta i així a tot el forat. Agarra la gallina, li talla el coll per tapar-ho, però la gallina la va matar. No va poder tapar-ho perquè el forat no li anava bé. El bon resultat que diu: i ara els ous què? Ara els pollets no eixiran. Ara m'assentaré jo damunt a covar-los. Però clar, què va passar? Que es va trencar tots els ous. I volia tapar-ho. Bueno, el bon resultat que quan ve sa mare es va posar les mans al cap. I ara què fem? No tenim oli, el blat tot escampat, la gallina s'ha tancat. On estàs? Peret, on estàs? I feia: mare coc. I al llit tapaet. Però Peret, on estàs? Mare coc. Que estava covant la gallina, els ouets. Però quan el vas trobar, els ous estaven tots trencats, perquè la gallina cova però no es trenca. Diu: doncs ara sí que estem... Ara anem al poble a casa l'abuela, perquè ara no tenim res de menjar. Tanca la porta i porta la clau. Què va dir? Agarra la clau i arranca la porta. I ell arranca la porta i ja la tinc en el coll, en la porta així. Però, Sant Home, t'ha dit que portares la clau i que tancares la porta. Doncs ara ja me l'arrenca. Doncs vale, anem un poc amunt. I ara ja anda que andaràs, i pugen una muntanya i senten uns cavalls. Ai, això són els lladres. Els lladres, doncs amaguem-nos. I n'hi havia un arbre molt gran. I em van a pujar dalt de l'arbre. I la porta dalt de l'arbre. El bon resultat que venen els cavalls i eren els lladres que portaven cavalls i portaven una mula de lo que havien robat i allí ho posen allí baix de l'arbre i diu: i ara què? Ara mos fem una paelleta, així que fa bona sombreta i mos mengem la paelleta. Doncs vale, a menjar-se la paelleta. No tenia ni oli, ni mandonguilles, ni res, més que arròs i un pollastre que vam matar. El que tenien vam fer una paelleta. I ella diu: mare, estic pixant-me. Com que estàs pixant-te? Ara sí que si alcen el cap i mos miren, mos mataran, perquè són els lladres. Vale. Mare, que estic pixant-me. Doncs pixa goteta a goteta. I el deia: on va anar a caure el pipí? Dins la paella. I diu: ai, el nostre senyor quan que mos vol mos envia l'oli. Doncs ale, i ara quan ja estava quasi aixutet, l'arròs coguent-se, mare, que estic fent-me caca. Això sí que està bo, ara sí que mos maten, ara sí, vale. Aguanta tot el que pugues, xocarroc. On va anar a caure? I el nostre senyor sí que mos vol, que mos envia hasta les mandonguilles. Doncs ale, les mandonguilles i tot.
Quan ja va estar sequeta, diu, mare, la porta està caient-me. Ai, ara sí, aguanta-la. Vale, aguanta, i sa mare i ella aguantant-la. Mare, que està caient-me, que me s'esvara i em cau. Aguanta-la. Quan ja estava tot arreglat, que anaven a sentar-se, la porta es cau. Es va donar tant susto que agarren els cavalls i se'n van corregent del susto que van tindre. Però es van deixar la mula pleneta del que havien robat. I quan baixa el xiquet, diu, mare, jo tinc fam. Tens fam? On anem a casa? Diu, jo vaig a menjar-me la paella, que tot el que n'hi ha és meu. I van agarrar la mula i se'n van anar a casa. Ja no van anar a casa l'abuela, se'n van anar a casa, van posar la porta i tot el que havien robat s'ho havien quedat. I així és que cuento és començat i s'ha acabat.